Hola, bon dia. Estem amb la Carol Recio, una veïna de Nou Barris de tota la vida, davant de l'Institut Escola Antaviana i en la cruïlla entre el barri de Trinitat Nova i de Roquetes. I hem vingut perquè ens sembla que la millor manera d'explicar la importància del Pla de Barris de Barcelona és veure un dels espais, com n'hi ha tants altres a tota la ciutat, que hem transformat durant aquests anys. I em sembla que aquí es veuen els components que el Pla de Barris incorpora, no? El primer és l'Institut Escola. Aquest és molt important pel districte de Nou Barris i pel barri de Roquetes, i jo m'atreviria a dir per molt dels barris del voltant, on la intervenció no només va ser en ajudar a construir, no, l'Institut Escola Antaviana, sinó a intervenir en el propi projecte educatiu de centre, que a més és un projecte educatiu molt comunitari, perquè intervenen, a més, Antaviana és part de tot el que passa al barri de Roquetes, no? I per tant, jo crec que aquest va ser el mateix gest de convertir una escola en institut escola, ja és un senyal que el que pretén és millorar l'abandonament escolar, perquè tots sabem que en el canvi d'etapa és quan hi ha moltes criatures que ho deixen o que els hi costa continuar. L'Institut Escola, la continuïtat del projecte educatiu, la incorporació de la comunitat, els ensenyaments artístics, que aquí en fan tants. Aquí, aquesta escola també té un equip de suport emocional que acompanya la feina dels mestres i dels alumnes i s'incorporen dins de la comunitat educativa. Vaja, és un dels instituts d'escola de referència. I una de les coses boniques que va passar és aquesta sinergia amb l'Ateneu Popular de Nou Barris, no? Perquè aquest projecte educatiu que s'està treballant gira al voltant de les arts escèniques i molt centrat en el circ, perquè aquí tenim un lloc neuràlgic pel circ. Ara ens apareix, el veieu al fons, ens ve a saludar l'Ateneu Popular de Nou Barris, un edifici mític, l'antiga planta asfàltica, que els moviments veïnals i ciutadans van convertir en un dels centres culturals de referència de la ciutat, no només de Nou Barris. No? Abans li deia a la Carol que quan pujàvem a veure circ, realment arribaves a allò que el Candel deia a la ciutat on perd el seu nom, perquè eren descampats, era un espai mal il·luminat, etc. No? I ara aquí no només s'ha fet l'Institut Escola Antaviana, sinó aquesta mena de vestíbul compartit entre cultura i educació. Això va ser una cosa que el barri tenia molt clar, que volien que aquesta plaça, que li posarem el nom de trobada també per demanar d'ells, fos això, un espai de trobada i de continuïtat també a vegades del que passa dins de l'Ateneu pogués passar també a l'espai públic. I per això té tots aquests elements que la fan tan bonica. Les grades, el tobogan... Els jocs per les criatures. I sobretot és bonica aquesta idea, no?, de que un gran equipament cultural amb dècades d'història apadrini d'alguna manera l'Institut Escola, allà on eduquem els nanos i els més joves del barri, dels dos barris. I que al final es construeix com en un punt neuràlgic, no?, de la vida comunitària de Roquetes, i més enllà de Roquetes, perquè, no?, jo soc de Prosperitat i per nosaltres aquest també és un espai central al conjunt del districte. Aquí podeu veure també en el vídeo un edifici que imposa que s'està construint de fusta. Aquesta és una actuació de l'Institut Municipal de l'Habitatge, que està construint un d'aquests edificis cooperatius on de cohabitatge, també una referència que acaba de complementar aquesta plèiade d'actuacions en aquest indret que, com deia la Carol, és un punt neuràlgic del barri. Sí, que acompanya també amb la plaça de les zones de Nou Barris, que també és relativament recent i que es converteix en tot un espai, en un contínum, on passen moltes coses de la vida, especialment de la Trinitat i de Roquetes, però que, bueno, mostren la importància de tenir també un espai públic bonic, verd i sobretot que s'hi han apropiat els veïns, perquè els dos noms... Que sigui espai de trobada. Sí, i els dos noms han sigut proposats pels veïns, han treballat amb ells en algun element, no? Hi ha uns poemes que vam fer amb les dones, vull dir que s'ha treballat molt, que és l'apropiació. I ara arribem a l'última cosa que volíem ensenyar, que el Pla de Barris actua molt en el terreny de l'habitatge, sobretot en finques d'alta complexitat, en zones que necessiten el suport del pla, però aquí el que hem fet és els interblocs. Aquí el que hem fet és endreçar els entorns perquè es converteixi en un espai de vida. Aquí... Absolutament, un espai de vida que també vam construir amb els veïns i que ens fa bonic, i un espai també de trobada. I aquí us haurem de deixar. Donaria per molt, el Pla de Barris dona per molt, però
espero que amb aquest tast vingueu a veure Trinitat Nova.